A l'Escola La Lió vam decidir aprofundir en el treball per projectes mitjançant el programa FAIG per tal d'afavorir que l'alumnat fos el veritable protagonista del seu procés d'aprenentatge. No podem concebre el nostre alumnat com a més receptors d'informació o consumidors passius d'activitats. La clau és que siguin part activa de la ideació dels projectes des del seu inici. Abans, quan treballàvem per projectes, les docents portàvem tot preparat, tot controlat, sense cap marge d'improvisació. Ara, actualment, l'alumnat, aquesta manera de treballar per projectes, és el protagonista. Participa en el propòsit del projecte, participa en les preguntes connectores que s'hauran de respondre després i és un aprenentatge més significatiu per ells, més que s'ho emportaran com una experiència vital. Això implica anar més enllà de simplement fer coses. Cada projecte ha de tenir un propòsit clar i consensuat. Per tant, és fonamental que els objectius d'aprenentatge es dialoguin i es concretin amb els propis alumnes. Nosaltres hem buscat la implicació màxima de l'alumnat en un projecte que tingués un significat molt important pels nens i nenes aquí al nostre municipi, com era la implicació en les festes majors, però no només com a partíceps, com a públics, sinó de quina manera nosaltres podríem contribuir a la festa major. Quan ells no només entenen el què, sinó també el com, el per què i el per a què de cada tasca, senten que les activitats són eines per assolir aquests objectius. La seva implicació i motivació es multipliquen. A partir de la pregunta essencial i de les preguntes connectores han fet un treball de recerca molt important per veure tot el significat que, de fet, tant l'alumnat com els mestres hem après moltíssimes coses que desconeixíem. Per aconseguir-ho necessitem un desplegament curricular coherent, que no sigui rígid, sinó que permeti un projecte viu i dinàmic. Els projectes es van construint a mesura que avancem, s'adapten a les necessitats i interessos de l'alumnat, que sorgeixen i es nodreixen de les aportacions de tots els agents educatius. El producte final considerem que és important, però des d'un punt de vista de que va sorgir aquesta idea de l'alumnat, en poder engalanar un carrer del poble i veure tota la feinada que hi ha darrere de tota la gent que prepara les festes majors en els diferents municipis. En aquest context, el paper del mestre és fonamental. Els docents hem de tenir absolutament clars les competències i els sabers que l'alumnat ha de mobilitzar. La nostra feina no és només ensenyar continguts, sinó ser guies, facilitadors i, sobretot, acompanyants en el procés de descoberta i construcció del coneixement. Per nosaltres el FAIG és un espai d'ideació i de creació i des del principi, amb el FAIG, hem volgut posar l'alumnat en el centre de l'aprenentatge i que fos el protagonista. Quan a l'ús de les màquines vam triar l'opció d'empoderar l'alumnat i que es convertissin en experts en cada màquina. D'aquesta manera podíem fer transferència a l'equip docent, que en aquell moment encara estava en una fase molt inicial i tenien molt de respecte a l'ús de les màquines, posar al centre l'alumnat i que aquest alumnat expert pogués anar a altres alumnes i participar empoderadament de la fase d'ideació i de creació, oferint als altres, explicant als altres les possibilitats de cada màquina. Considerem que el treball per projectes és molt interessant perquè l'alumnat s'implica molt i amb molt d'interès i sobretot en un projecte que és molt significatiu per ells i de molta proximitat. El compromís i l'esforç que demostren en aquest aprenentatge va més enllà de l'expectativa que nosaltres ens havíem creat. En definitiva, es tracta de fomentar una educació on l'alumnat és creador i no consumidor, on l'aprenentatge és un viatge compartit on cada pas té un sentit profund i rellevant pel seu desenvolupament.